a mi em fa molta il·lusió i em fa molt de goig doncs, aquesta medalla per tot el que significa per la dona, no només aquí, que poder doncs, ho tenim més en compte, sinó perquè tot això també es va extrapolar en altres països. Moltes vegades sí que és veritat que la feina de les dones queda silenciada, no diré en el meu camp, però en general queda silenciada. O fins i tot la mateixa feina feta per un home o feta per una dona, sembla que quan la fa l'home aleshores té relleu. Jo, per exemple, em fixo en els cuiners. O sigui, tota la vida les dones han cuinat. En el moment que un home ha entrat a la cuina, aleshores la cuina ha passat a ser una cosa excelsa. Doncs bé, si hi ha alguns premis que de tant en tant posen una catifa vermella a alguna dona per la feina que fa, sigui la que sigui, per mi benvinguts. Si fem una mica d'anàlisi global de quina és la situació de la dona, veiem que hi ha moltes desigualtats i moltes vegades no som conscients ni nosaltres mateixes. Encara que legalment estem en tots els àmbits amb igualtat de possibilitats, és veritat que moltes vegades això en la realitat no passa.